Comença Lo Clatellot, el podcast setmanal de 21 Ràdio. La juventud está preparadísima. Dirigit per Joan Bericat. A mí me da pena el chico. I Caterina Viñó. ¡Marichocho! I a les vies de so, Ferran Jovaní. Dos escopetas tengo. Arranca Lo Clatellot, un podcast surrealista. ¡Surrealismo! Molt bon dia i benvinguts al programa de 21 Ràdio, Lo Clatellot. Jo sóc Joan Bericat. I tu, Caterina Viñó? Torna Caterina Viñó, un momentet, que de moment no se sent el micròfon de Caterina Viñó. I jo, Caterina Viñó! Caterina, en lo micro tancat. Tenia el micro tancat. No M'has tancat tu el micro? No. Ai, a veure si no voldràs que parli. No. Iniciant rumors al minut 1 de programa. I vos donem la benvinguda al 26è capítol de Lo Clatellot. El programa que de manera setmanal vos porta una hora plena de tonteries, de bromes, de notícies i sobretot d'entrevistes. Cada divendres a 21 Ràdio i dissabte a Canal 21 Ebre teniu disponible Lo Clatellot. Així que no hi ha excusa. Durant tota la setmana el podreu recuperar tant als webs dels respectius mitjans com al nostre YouTube, Spotify o iVoox. També, sobretot, a les nostres xarxes socials, que ara estem a tope, Caterina? Totalment. Estem a tope, en els millors moments i moltes altres sorpreses. Benvinguts al Clatellot, un podcast surrealista! Bueno, anem a fer veure que no ha passat res, Caterina. Anem a fer veure que no ens han deixat la llengüeta del micro apagada. A sobre tots mirant el nostre realitzador que tenim aquí a la peixera. Però és que fa un moment anava. Sí, no, ell... He degut fer jo d'alguna manera. Menos mal que Ferran és un paio comprensiu i carinyós i mos fa el signe del cor des de la peixera i mos diu no passa res, Caterina, no passa res, Joan. No està fent així ni res. No mos està fent cortes de manga, no està a punt d'aixecar-se i entrar a pegar-nos. Ferran, t'estimem molt. Bueno, va, 26 programes, Caterina. Programa de Setmana Santa, programa d'impàs, no?, una miqueta. Tenim la tele una mica sense... Home, no té molt a veure la Setmana Santa. No, absolutament res, només que la metem esta setmana. Però bueno, nosaltres donem contingut nou. Estem carrilejant la programació de Canal 21 Ebre nosaltres en Lo Clatellot, podria ser? Perquè ara no hi ha els programes, no... Claro, ara ens estem apropiant, sí. Està bé això, Me fa mal l'esquena de carregar el pes de Canal 21, Caterina? A tu no? Sí. No, mira, és mentira, és mentira. Bueno, Joan, i qui ve avui al Clatellot? Avui al Clatellot tenim ni més ni menys que el senyor Alfred, també conegut com Lo Rampaire! Com estem, senyor Alfred? Molt bones. Què tal? Molt bé. Imposes, Imposes Pobre, està tot el rato així. Jo per això m'heu fet ficar en esta banda, no? És curiós perquè... Sí, perquè a més ha sigut Joan qui ho ha dit. Tu no estàs massa a prop. Ferran també ho ha dit. Tenim la casuística de que Alfred s'ha ficat molt a prop nostre i abans, a l'estudi que estàvem antes... S'ha ficat on estava la cadira. Sí, senyor. Exacte. Però l'han mogut més cap... Potser perquè estaven abans de senyores del districte també, perquè compartim una mica plató en l'altre programa, per això estava la cadira aquí. Ok, ja està. Dit això... Bueno, Alfred, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí. T'esperaves que t'invitéssim al programa? Havies sentit mai parlar del Clatellot, de 21 Ràdio? De 21 Ràdio, sí, i el Clatellot havia vist alguna cosa per Instagram. Vale. I què? Quines expectatives tens de l'hora d'avui? He vingut en unes, però ja... Hòstia, minut 3 de programa, Ferran? En lo del micro no ha sigut... Minut 3 de programa, venien unes expectatives i ja... Lo pitjor són els punts suspensius. Punts suspensius. Pues bueno, Alfred, abans de que comenci cada programa, li fem una ensabonada als nostres invitats, per a rebre'ls de la manera que es mereixen, per a ficar-nos una mica més en la seva pell, per a conèixer-los i sobretot per a que no estiguin nerviosos i per a que vegin que nosaltres aquí tractem sempre molt bé a tothom. Així que, Ferran, sense més dilació, si ho tens preparat... No ho tens preparat avui? Tirarem en música de careta? No passa res. Pues comencem en la ensabonada del Rampaire. Oïdos i oïdores del Clatellot, una setmana més portant músics de les nostres terres aquí al programa, i passem del ritme latino de la Meli Perea
a la música del gran Rampaire, que en català i ritmes d'aquí, de les Terres de l'Ebre, ens sorprèn cada vegada que trau nous temes. Avui pel Clatellot, l'home en la barba més sensual i ben feta que mai verà este estudi de ràdio. És cantant però enamora, entona però sedueix, cantant o chico malo, ho descobrirem avui. I és que este home fa la música que s'està començant a perdre al nostre país, quan la música catalana era tan potent que en un viatge de cotxe de 4 hores en la família no en tenies ni per escoltar els millors temes dels Pets, Sopa de Cabra, Sau o els Manel. Quins temps, amics. Quins temps, amics. Ara la indústria ha canviat, i no em malentengueu, no ho critico, simplement és diferent. Una altra música, un altre català, una altra aura. Les coses han canviat. Però la música d'este home que tinc aquí a la meva dreta me fa venir records intermitents de la música que sonava al meu cotxe quan les meves preocupacions eren no fer tard al col·le i qui jugaria de porter a l'hora del pati de l'escola. Música així fa el mateix que a vegades fan certes olors. Ens transporten de manera precisa i clara a llocs que no recordem bé, no recordem ni a on, ni quan, ni com, però és allí. El cervell te porta allí, i música així avui en dia cada cop és més difícil de trobar. A sobre, tocs ebrencs i una clara disposició i bona vibra cap als mitjans locals. Bingo! 10 sobre 10 al coeficient de possible invitat per al Clatellot. Avui ens ve a parlar dels seus nous temes i la seva vida un artista de dalt a baix, del nostre territori. No és James Harden, però sí té la seva barba. No és Brad Pitt, però sí té la seva carisma. No és Miki Núñez, però qui collons li importa a Miki Núñez si lo que vull és que vingui l'artista que val la pena, lo que m'agrada, lo que encara no és tan i tan famós. Avui al nostre programa, lo grandíssim Rampaire! Què? Com estàs, Alfred? Normalment utilitzem una altra música, però veig que avui estem espesos i no... Esteu aclaparats. Sí, és l'ambient. Què t'ha semblat? Sí, jo també estic aclaparat de l'ensabonada, de tants adjectius superlatius. Sí. Bueno, doncs, ara que ja estàs ben ensabonat, Alfred... Sí, no m'ho havien dit mai tot això que m'heu dit, No, t'ho havien dit mai? No, res, ni lo de Brad Pitt, menos. Bueno, era una mica per a fer la broma, Tampoc... La barba de James... Saps què és James Harden? Te sona? No. És un jugador de la NBA. Ah, sí. Que li diuen la barba. Sí. Que li diuen la barba. O sigui, tu la tens més ben feta perquè tu la tens perfiladeta i bonica. Ell la té més loca, però era per trobar alguna manera. Era per trobar alguna manera. Bueno, doncs, anem a l'entrevista, Caterina, i no sé si podem començar en aquestes preguntes que tu tens aquí tan ben preparadetes que la veritat sempre fan goig de veure. Sempre fan goig de veure. Sí, bueno, i sempre al Clatellot comencem preguntant una mica pels orígens, no?, dels nostres invitats, de com van començar fent allò que els agrada. En el teu cas, Alfred, com vas començar al món de la música? Els orígens de Rampaire i abans, no? I abans, exacte. Sí. Molt bé, doncs abans de Rampaire, els orígens meus en la música són... Suposo que els típics orígens d'algú que es dedicava a la música d'adolescent als anys 80. Vale. Vull dir, és per això, ser algú de 14 anys. Jo vaig muntar la meva primera banda en 14 anys. I vam començar uns amics. I d'allí va sortir el primer gran grup en el que vaig tocar, que va ser Atzucac, que vam aconseguir que aquells amics arribessin a gravar un disc, que en aquella època era molt complicat, i bueno, això va ser la primera trajectòria meva. Després vaig tindre una altra etapa en Bons Germans, que vam tindre 2 grups, un que es deia OVNI i després una altra de música més electrònica, i després ja va vindre una mica la vida t'emporta lluny de la música perquè la faena, els fills que comencen a néixer i altres inquietuds, i després ja, quan vaig poder tornar, va ser quan vaig iniciar el projecte de Rampaire. Que guai. Home, és una època també, bueno, vam portar, als teus inicis estic parlant, vam portar dels primers programes, va ser Cristian Porres, també, que no sé si és la mateixa època, més o menys, però sí que vam parlar molt d'esta època, no, dels 80-90, que ja no hi ha ni una miqueta, o sigui, no hi ha res que se li assembla avui en dia, no? Bàsicament. Sí. Cristian Porres, des d'aquí una salutació per a Cristian. Hombre, un màquina, Cristian Porres, per favor. Ells van començar una miqueta abans, o sigui, hi havia ja una escena a Tortosa liderada per ells i altres grups, no? I
mos portem de pocs anys, però nosaltres érem una miqueta més jovenets. No sou quinta, però allí està. quasi. Sí. I nosaltres doncs, vam ser una mica els primers d'una nova fornada de grups que també Amposta, la Ràpita. Llavors el que era més significatiu era la facilitat, la manera en què sortien grups. Se podia tocar també, no? Perquè qualsevol tot està lligat. És a dir, si no es pot tocar, els grups no surten, perquè has de tindre moltes ganes d'estar tot el dia tancat en un local assajant, no? I el que passava és que en seguida estaves avui al local i passat demà ja estaves tocant, tenies 3 cançons i estaves a un pub intentant tocar. I clar, estava el que et ve que dia, doncs jo també ho faré. I se generava com unes sinergies i a més havia com un trànsit de músics entre uns i altres grups. Que guai, clar, això t'anava a dir perquè era molt típic, no?, que el guitarrista se n'anés a no sé on, o ara jo m'animo i anava rulant. Sobretot, el més típic és que ningú volia ser baixista i quan havia un baixista se'l repartien tots els grups. Anava cotitzat, com els porters, com els porters al futbol, que tothom lo vol. Ningú vol ser el porter, però tothom lo vol. És venga sorts, no? Hosti, que fort. Que guai, que guai. I així tu vas arribar a coincidir en Cristian per aquí. Perquè clar, tu ets de Tortosa, Alfred, o no, d'Amposta. Tu ets d'Amposta. I hi havia diferència entre el mundillo Ampostí o Tortosí en aquella època o anàveu tots a una, més cap als anys 80-90? Eren escenes una mica separades, perquè també al final era un circuit de locals i nosaltres, per exemple, teníem el nostre d'Amposta, però com a joves que voltàvem, per exemple, a Tortosa en divendres hi havia per allí a la vora del riu que estava el gas i tot aquell, hi havia tot un carrer que eren tot un bar al costat de l'altre. I anaves allí els divendres i els dissabtes Amposta. Sí, exacte, i sempre hi havia com aquesta circulació, no? I a nivell de grups, jo no sé si jo crec que no vam arribar a coincidir, però nosaltres, ells eren un referent perquè tampoc havia molt de xup-xup, però molt pocs dels que despuntessin i que tinguessin... Que pujaven, no? Bueno, això van estar als 40, no? I van petar-ho, la veritat és que sí. Llavors, clar, lo tens com a més present, no vols dir? Sí, bueno, i després hem coincidit perquè en aquests anys mos hem trobat i a vegades fem la broma que som germans perquè tenim el mateix cognom. Hòstia, que guai. I compartim una història. Quasi bessons, perquè per la quinta quasi naixeu al mateix any. No sou família, no? No. És només la coincidència del cognom. Família emocional. Que guai. També tot això no ha canviat molt avui dia, no? Vull dir, està facilitat també per fer un grup i de la mateixa manera potser tocar, perquè avui en dia hi ha artistes que es queixen que està tot molt monopolitzat. Mira, jo abans d'arribar avui faré el camí una mica al recorregut meu. Perfecte. Perquè d'això que parlàvem arriba que a més, a part dels locals, val a dir que també havia molta implicació municipal. Ok. Que abans, jo què sé, venia un grup, un cap de cartell que sigui, contractaven a un que era primera línia i els ajuntaments ficaven allí els 16 grups de la població a tocar abans allí, no? Ara no. Hi havia 16 teloneros. Ara els teloners potser també són d'altres zones. Exacte. Ara tot potser en colen algun, però no... Ara és més complicat. Però abans ho fico això com una mica... portant-ho a l'extrem, però que havia... Jo què sé, es feia la festa de la música al juny, es muntava un escenari i tots els grups hi havia predisposició per a mostrar els equips los grups locals, havia un cert... Los equips, Havia un cert recolzament, però és que havia molta... Però com passava a tots els pobles, també hi havia trànsit, o sigui, també podies acabar tocant a altres llocs. Claro, si venien a veure de Mora, no? I després, jo què sé... Se podia moure més, no? Això va ser una època i després, jo crec que cap als principis dels 2000, ja dic, és la percepció meva i potser pot variar, però jo vaig notar com una decaiguda, va haver també molt... Jo soc professor d'institut i una altra cosa que tens una radiografia dels joves a mesura que passen. Tu estàs allí quieto i ells van passant i clar, van canviant. Sempre tenen la mateixa edat però són generacions diferents. Hòstia, que guapo. I clar, jo tenia en una època, això, finals dels 90 ja entrant als 2000, que de sobte tots volien ser DJs.
Ja ningú volia... No, ningú tocava la guitarra, ningú tenia un grup, tots volien ser DJs, no? I per què? Perquè ja tampoc havien... O sigui, és com un peix que es mossega la cua, no? Ja anaves a buscar bolos i ja no ho trobaves, perquè tot era disco mòbil, disco... I ja està. I es va acabar, no? I ve com una travessia del desert en aquest sentit, no?, de la gent que volien fer música i... Clar, perquè a partir d'allí no va millor en cap moment, no? Després el que va passar, va haver un retorn dels grups, jo crec que potser per simplificant-ho, ja dic, perquè és dir-ho tot molt ràpid i molt esquemàtic, no? Vale. Però potser cap al 2008 o així, que surten los Manel i comença a haver com una escena musical en català més rica, més complexa, més atractiva, no? I que comencen a tindre uns espais, no? Sí. I el que passa és que en seguida ja és una indústria diferent. Abans era com més amateur. El que us dic dels ajuntaments, els ajuntaments ho programaven el regidor del poble. I els pubs eren pubs musicals que tenien del poble, molt de costum de programar música, no?, en directe. I després, quan torna ja és tot molt més professionalitzat, i els ajuntaments, avui en dia, excepte els molt menuts, busquen un programador que els programa des d'això, i els festivals, i ara ja me situo una mica més al present, no? Som, jo crec que el país en més festivals del món, per percentatge d'habitants, segur. Per metro quadrat, no? Totalment. Però mires els cartells i és un festival que va itinerant pràcticament, no? I això que hi ha festivals de grans, menuts, més menudets, i que podries com fer una gradació i buscar no, sí, però per exemple, jo què sé. Hi ha excepcions i també, en els últims anys aquests festivals també han anat canviant moltíssim el tipus de música, perquè potser fa 10-15 anys encara senties rock, senties molt de folk, però últimament tot és molt electrònic, que si trap, que si reggaeton... És que aquí és una cosa que m'he saltat passant així, fent la vista d'esta panoràmica. Ens hem saltat el 2012, 2015, que allí ja comença a pegar tot això. Hi ha una... Quan dic que ja està revifada i tal, hi ha una primera onada, que també va ser un monopoli, que és, podríem dir, charango i escola charango. Sí, no? Sí, totalment. Qui diria trompetetes? Qui ho diria això? Manolo. Vale? Sí, no, és que... Jo ho he dit de la forma més sutil possible. No, però se pot... A veure, jo crec que és una cosa que es pot dir, al igual que això ho hem parlat moltes vegades en Ferran, nosaltres aquí, nosaltres tres, mos encanta Escape. Hem ficat moltes vegades hem parlat d'Escape. I després d'Escape, naixen un munt de grups que pretenen, s'inspiren, no? Pots dir-ho de les mil maneres que vulguis, però no són Escape, no? I després de Charango... Hi ha succedanis... Que no són Charango, però sí que mos entenem. Però que tenen visibilitat i tenen sortida perquè és una fòrmula que és la que en aquell moment està venent. Sí. I la ràdio t'ho compra, i la ràdio t'ho fica... I els festivals, tu miraves i els cartells eren... I els xiquets ho ballen a Educació Física, i al final de curs fan no sé què, i sí. I llavors, una mica el que estàveu ara comentant, no? Hi ha un moment en què s'esgota una mica allò, i alguns pensàvem, ara és la nostra. I de cop arriba reggaeton. I de repente entra una altra fornada que et torna a monopolitzar, no? Sí. Que està bé, a veure, jo parlo ara també des d'una perspectiva de... Jo vos vaig dir que vaig començar als anys 80, no? El meu primer grup el vaig formar l'any 82. Llavors, jo ho visc sempre també des d'una distància hòstia, que disfrutin els joves, no? Sí, que tenen tot el dret d'escoltar la música que els dona la gana i fer el que vulguin. I sempre tinc com aquesta distància, o sigui, a mi m'agradaria tocar més, que em cridessin a més festivals, i penso que el que fa Rampaire té un públic que podria ser receptiu, i a vegades no puc arribar a aquell públic perquè no estan els canals oportuns per a fer-ho, perquè mos poséssim no és tan fàcil. en contacte, no? Perquè trobin i arribi a les seues orelles la música Rampaire. Però dit tot això, mira, si no pot ser, no podrà ser, però perquè al final la gent que surt i comença, a mi m'hagués agradat
tindre l'oportunitat i és el Més que vull que facilitats, tinguem, no? no? Més facilitats. També en referència, no, que al principi com explicaves, no, que hi havia molts de pubs, que també hi havia més oportunitat, no, de que la gent, almenys del teu poble, no, te pogués sentir, pogués escoltar, pogués veure, no, la teva feina. Avui en dia no n'hi ha tants, però sí que és veritat que hi ha les xarxes socials. Sí. Trobes que també és una oportunitat o com ho valores? Suposo que sí. O sigui, és un altre àmbit. També hi ha una altra qüestió que abans us he dit, el meu primer grup vam aconseguir gravar un disc i va ser com arribar a l'Everest, no? Al cim de l'Everest. Hem gravat un disc, no? Sí, perquè era molt fàcil tocar però molt difícil gravar, no? I ara és una mica al revés. Sí. Ara gravar és relativament senzill, se publiquen contínuament novetats discogràfiques i aquí el difícil ara és tindre visibilitat dins d'això, no? I les xarxes sí que són un espai que evidentment ha substituït l'espai de trobada física, no? També. I en aquest sentit, pues, segur que sí que és una oportunitat. De fet, hi ha gent que a través de les xarxes ha aconseguit tindre... Un munt, una quantitat ingent. Claro, passa que a mi, per exemple, també perquè és una qüestió generacional, suposo, però a mi me cansen molt. Sí, no? I faig com una obligació per aquesta necessitat de dir, a veure si podem portar Rampaire el més lluny possible, no? Hi ha moltíssima gent que naix i que és famosa només per les xarxes socials. Claro. Però hi ha gent que sí que té o sigui, que ha el seu projecte nascut a través de les xarxes. Sí, senyor. I que pensen en les xarxes a l'hora de fer música. Sí. Saps? Ja tenen cançons que o fan referència a coses que estan passant a les xarxes o fan frases o ritmes que siguin molt fàcils de repostejar i de fer TikToks i vaines de... Clar, és una manera de fer música també que és completament legítima, però està rara, no? Però que realment has de creure que allò és vàlid, no? Jo, per exemple, no ho podria fer perquè no t'ho creuries. Pensaria que no estic fent... Però és que, a més, últimament no, podem veure de tot. Hi ha una orquestra de 4 xiques, o 5, no sé quantes són, que se'ls ha fet molt viral una cançó, però que aquesta cançó ja està inventada. Vull dir, però han gravat elles com... La cover, no? Sí, com una cover, si no m'equivoco, sí, no, i ara se senten a tot arreu. Hosti, jo me'n recordo al 2000, no sé quin any va ser, si va ser el 18 o por ahí, que, a veure, jo no he crescut en YouTube, però a la meva adolescència vaig tindre YouTube i mirava molt YouTube, vídeos de risa, etc, gent que feia vídeos, etc. I parlaven sempre de que mos ficaran la llei del copyright, mos tombaran els vídeos, no sé què, i la van ficar i vaig pensar, hosti, pobra gent. I ara jo miro Instagram i TikTok i... On està la llei del copyright? La música, o sigui, una cançó d'un artista, si la fan en cover, pot ser seua, la gent està agafant cançons i l'està tornant fent altra vegada, però en la seva pròpia veu, o canviant la base una miqueta. Dius, hosti, tio, no és que ja només no hi ha originalitat, sinó que ja no es pot ni capar lo plagio, entre cometes, no? Com dius tu d'estes noies, segurament. No sé, és xungo, però... Ha canviat molt tot. Però al final també jo crec que hi ha un nicho bastant gran cada vegada més, i més aquí a Catalunya, de música com la teua, no? Alfred, no trobes que hi ha gent que es mobilitza i que agrada... Pot ser una mica... És una minoria, potser, però... Jo crec que sí. Jo per això diria que jo estic convençut de que la música de Rampaire hi ha per allà, per algun lloc, no? Per los lares. Per aquí també, però els d'aquí més o menys pues, ja ho coneixen, però vull dir que més enllà de Terres de l'Ebre i que hi ha gent, perquè quan hem anat a tocar hem connectat i segur que hi ha gent que pot connectar en aquesta música perquè bueno, és una música que al final està feta des de l'emoció i connecten emocions. Això és molt important també. Parlant també de la teva música, que avui realment han vingut a parlar d'això, és que has tret nou disc, fa res, no? Oh my god! New disc! Llavors, volem saber totes les novetats, també com ha anat esta rebuda del disc, com està anant tot? Molt bé, bueno, sí, nou disc, és un disc que es diu Aire, té 12 cançons noves, i és un procés més o menys... Jo sempre... És com cíclic, no? Jo estic... Vale. Publico disc, com ara, no? Vale. I quan hi ha una mica... passa l'efervescència esta de... De la publicació i tot el que comporta, no? Pues ja estic escrivint cançons noves. Hòstia. I més o menys quan
6-8 mesos ja tinc l'idea del nou disc. Hòstia. Però passa que com tot és molt artesanal i molt fet Costa gravar, no? entre petit comitè, no? Perquè som tot molt autoproduït, doncs hi ha les maquetes del nou disc, de les maquetes anem a l'estudi, comencem a treballar en la banda, fem ja els arranjaments definitius i així hasta que més o menys al cap de 2 anys trac nou disc i tot a començar la roda. No? És el que diem, no? El costa. Sí. Però sempre fa goig, no? Treure Sí. noves coses, perquè al final també tu compons, no? Escrius les lletres, vull dir, és tot una faena que quan surt a la llum ha de ser tot un goig, no? Sí, és un procés molt personal des d'aquest punt de vista, perquè jo vinc, com vos dia abans, de la cultura de la banda d'amics que s'ajunten per tocar, per fer rock, no? Però, clar, en els anys tot allò queda enrere i Rampaire és un projecte personal, però que jo intento que sigui col·lectiu pel fet de que sempre porto els mateixos músics i comparteixo en ells la responsabilitat de produir el disc de manera que sí, lo féssim entre tots. Gent de confiança. Sí, perquè a mi sempre he entès la música com una experiència col·lectiva ja des del moment que la fem, a part de que quan la cantem també és una experiència col·lectiva perquè participa el públic. Estem tots alhora, no? I bé, per a mi Rampaire existeix perquè no puc evitar fer cançons, bàsicament. O sigui, fer cançons... És terapèutic, no? Sí, fer cançons és com una necessitat i, clar, fer cançons i no publicar-les és com ofegar-te. És com que et se queda l'aire i no puguis respirar, no? I per això doncs, ve tot el que ve després, no? Que És que si cuines un plat te l'has de menjar, no? Exacte. Qui les ha donat a estar? Cuinar per deixar-lo allí damunt i que ningú prove, si has cuinat de puta mare i t'has estat allí tot el dia a la cuina tancat fent el que sigui, sí. Que guai. Bueno, doncs, no sé si mos pots fer 5 cèntims perquè aquí hi ha diferents temàtiques que Caterina ha escrit. Sí, hi ha diferents cançons. Jo la primera que volia destacar no és que també dintre dels discs sempre tens una cançó, podríem dir, d'actualitat, en este cas no, de la guerra. La cançó es diu La Guerra, en este cas directament, i a l'altre disc també vas incorporar una cançó que també parlava sobre una altra guerra. En aquest sentit és també algo... entenc que vols, no? que hi ha una, a veure com ho explico, una intencionalitat, no? Dins de cada disc. Sí, i a més aquestes dues cançons guarden una certa relació i són com, en realitat, com dues cançons connectades per un fet, no? La primera és una cançó que jo vaig escriure als inicis de la invasió d'Ucraïna, de Rússia a Ucraïna. Vaig escoltar a la ràdio a RAC1 una metgessa que a més parlava català perquè de jove havia vingut a fer uns intercanvis i tal, i era molt al principi, però ella va explicar moltes coses sobre la situació i tal, però hi havia una cosa molt vivencial que a mi em va copsar molt, no? Que ella dia, cada matí me truca una amiga i me diu un altre matí bon dia, i jo li dic no vull que cada dia m'hagués de dir un altre matí bon dia perquè no sabem si serà l'últim. Jo vull tindre tots els matins, no? I d'aquí va sortir una cançó que es diu Bon dia, que vaig incloure a l'anterior disc. I quan estàvem presentant aquell disc va començar l'ofensiva més bèstia d'Israel contra el poble palestí. I llavors va ser quan vaig escriure La Guerra, que és una cançó que en realitat reflexiona més sobre el punt de vista nostre, no? És a dir, de quina manera des d'aquí, des d'una certa comoditat, des d'una certa distància, veiem passar a través dels mitjans, perquè al final és la finestreta que tenim al món, no? Veiem passar patiments i entren i nosaltres estem al sofà de casa i de quina manera mos vinculem o mos desentenem d'aquell patiment, no? I La Guerra va sobre esta... l'últim vers de La Guerra diu no sé quant de temps més podrem dissimular. Sí, clar, perquè al final el típic que quan saps que hi ha un problema però decideixes ignorar-lo.
saps? Quan saps què Sí, és passa com, algo... si ho ignoro, no està passant, no? Exacte, D'alguna al final surt. Si tu estàs malament i penses, no, que estic de puta mare, i m'ofego a cubats i surto de festa, estic de puta mare, hi haurà un dia que saps perfectament que no estàs de puta mare i no podràs dissimular més i te trencaràs a plorar. Però el mateix passa en aquestes coses que molta gent se fa el sueco, però ja saber quan de temps ens podem permetre. Sí, i possiblement Això. ara ja comencem a tindre un exemple Exacte. de que ja mos arriba d'alguna manera. Totalment, joder, que si no mos sigui arriba. de la forma més crua que és la... Mos arriba que és a la el que cartera, faltaria, a la ja mos- cartera. Ja implica moltes Exacte. coses. Que això fa pensar molta gent, eh? I La no gent sabem- hasta que no li toca els diners no... Ja. I no sabem quines conseqüències tindrà i també per a les generacions que vindran, perquè al final moltes coses que han passat estos últims anys han tingut conseqüències estructurals que després afecten a l'educació i a moltes coses. Totalment. Perquè si tu naixes ja en un context així que cada 2 per 3 se banalitza, no? Una guerra o se normalitza entre cometes, si tu creixes en això, Sí, quina visió tindràs de la guerra? Sí, no? després passen esta insensibilització, no? Claro. Al final, quan t'exposes a una visió espectacular de les coses, només com a espectacle, acabes com banalitzant que al final el que està passant és que hi ha gent com tu que està patint. Exacte. O com ton pare, o com ta mare, Sí. com ton germà, com que sí. Bueno, va, més música, per favor, Alfred, que per a parlar de la guerra tindrem de dies per a parlar de les guerres. La cançó La Mare. La mare. La cançó Trobo que La Mare. també no, s'hauria de destacar per la figura, no?, que és esta persona, no? O sigui... Esta mare? Explicamos una... Va cap a ta mare? T'imagines? Podria anar perfectament. Podria anar. Però, Vale. però a vegades penso d'esta cançó, perquè a vegades els que escrivim cançons les anem descobrint després, les cançons. Vale. Primer les escrius, després vas com revisitant-les i redescobrint coses que no eren explícites quan les escrivies, no? I jo a la mare volia plasmar a través de la figura de la mare, una figura així, que és una figura que no és biològica, perquè al principi de la cançó ja diu que és una mare que potser et va parir o potser et va trobar, Exacte. però és igual, Ta mare. ha decidit que tu ets algú especial, no? I ja està. I com diu la cançó, diu, t'havia estat esperant sempre i ho vas saber en aquell moment. Vull dir, Tant pot ser no com saps- si t'acaba de parir com si t'acaba de exacte, veure. com no? t'acaba de veure i ja està. Ets aquella persona que ja Que has estat esperant tota la li vida. ha canviat la vida per a sempre, no? I jo volia fer un homenatge en aquesta forma de sentir que és, d'alguna manera és la icona de la mare, no? Però que jo com a pare pues, també me sento identificat. Claro, això t'anava a dir, En tu m'has ser- dit que ets pare, això també... I d'alguna manera crec que també és una mica autorretrat en aquest sentit, no? Que guai. I la tornada diu l'amor més gran és el que no sap desdir-se d'estimar, no? I possiblement és el que defineix aquest tipus d'amor, no? Que hi ha altres amors que van i venen, Incondicionales. però no. Sí, que guai. Vale, més preguntes perquè ja ens estem polint el temps de l'entrevista, però n'hi ha unes quantes. Jo crec que li he de preguntar sí o sí per què Rampaire. Sabia que triaries esta. Per què Rampaire? Perquè no li he pegat moltes voltes, però és que és un nom que entra sol, Rampaire. Molt bé. Surt de la boca, tio. Fantàstic que sigui, a més. Sí, tio, sí. Rampaire és una zona del Delta de l'Ebre. Oh! I això no ho sabia. I d'on és? Quina zona és? Mira, a veure, si vas anant de la Ràpita cap a Sant Jaume, Vale. hi ha un camí, ara hi ha una rotonda, no sé si heu anat mai per allí, Vale. anant per la carretera de Baix d'Amposta a la Ràpita, hi ha una rotonda, Sí, senyor. Sí. i aquella rotonda, si no vas cap a la Ràpita, ni cap a Amposta, ni cap a la Nacional, hi ha un camí que va cap a baix Sí, que dona a Sant Jaume. Vale, sí. Allò és el camí del pas. Vale. I aquell camí hi ha un moment, a mig camí més o menys, que hi ha una zona que es diu partida, perquè el delta està en partides, partida tal, partida qual, Vale. i després està sectoritzat per els arrossars i això, no? Hi ha una zona que es diu partida Rampaire, que està detrás de l'Encanyissada, i allí, des de generacions, no sé cap on se remunta, a uns iaios i rebes iaios,
han tingut una terra d'arròs. Que guai. I em va semblar que... És com la teva muntanya, no? Bueno, claro, Sí, és lo que típic jo tinc una muntanya. Sí, la gent correcte. del Montsià Sí. té o balada o... Sí. Saps? Sí, nosaltres teníem Sí. aquell tros. Que guai. I em va semblar que era pues, una bona manera de... A part perquè m'agradava el nom també. Trobava que Campaires, que entra molt Campaires, guai, que tia. sí. Campaires, està superguai. I era una forma de situar com aquest origen ebrenc, tot i que jo musicalment m'agrada obrir-me molt cap a totes les influències musicals que tinc, que són del pop i del rock, no? Però vull dir que no és un projecte de folk tradicional, sinó... Però que tingués aquest origen perquè crec que, a més, és una mirada que travessa totes les cançons de Rampaire, la manera de mirar les metàfores, les imatges, tenen que veure en el paisatge i en... Sí, és una cosa que no es pot amagar al final, els que som d'aquí baix i som sempre. Sí, sí. És així. Vale, pròxims concerts, t'apareix bé, Caterina, per Sí, acabar? i Va, tant. pròxims concerts. A veure, tancats i que es puguen dir, Es puguen dir, claro. Ai. No la liéssim. ne tenim un que serà el 15 de maig al Festival Eclèptic de Vinaròs, Vale. que farem la presentació la primera presentació oficial del disc. Després, l'endemà, és un altre format de concert, perquè vaig jo tot sol a Benifallet, al Memorial Democràtic, van a ficar unes Molt bé. pedres en record d'uns represaliats de la Guerra Civil, i faré també una actuació. Tinc unes quantes cançons que connecten bastant. Que guai. I després ja, de cara a l'estiu, tenim algunes dates possibles de presentació del disc en banda a algunes poblacions ebrenques, però que encara no... De moment no s'ha tancat, així que haurem d'esperar, no? Sí. Bàsicament. Bueno, pues Caterina, hasta aquí la primera part. l'entrevista. Un aplaudiment, per favor, per Alfred. Sí, senyor. Bueno, bé, Alfred, tot bé? T'ho estàs passant bé? Molt bé. Bé, estàs còmodo? De categoria. Ara ja hem acabat l'entrevista i anem a començar a actuar secció personalitzada, anava a dir categoria Sí, personalitzada. categoria, secció. Secció personalitzada, vale? Que Caterina m'ho explicarà perquè avui s'ha fet càrrec ella de la secció personalitzada. Bueno, en este cas, el joc se diu Confessions de cantautor. En este cas, nosaltres traiem una frase, no? Per exemple, a veure, per no dir alguna que sí que està aquí, jo que sé, de les cançons que has compost. Quina t'ha costat més? Jo què sé. Sí, quina t'ha costat més? Llavors hauràs de respondre. És una mica així com resposta a pregunta, Sí, està però guai. algunes pues, seran més divertides. I algunes l'altra- més així... Fem una tu, una jo, Joan? Vinga, va, arranca tu. Vale. La primera és, quina és la cançó que has tocat massa cops i dius, ostres, jo ja estic cansat. Que l'estàs cansant, saps? Allò que dius, la tocaré perquè és el que d'això, És lo que però esta, mira, si avui no la toco, pues, tampoc passa res. Lo típic, avui fa un bon dia per morir, de Miquel Segarra i els Feliplars. Sunday Bloody Sunday. De los... Sí, sí, exacte. Jo, malauradament, no en tinc cap, perquè Bueno, tampoc està és bé. que les hagi tocat tant. Tant de bo pogués... Allò, ja és que estic fart de tocar-la, perquè és que, clar, un concert cada dia doncs, són massa... Ja. No n'hi ha cap. Sí que és veritat que hi ha cançons dels primers discos que van caent, no? A mesura que incorporo cançons noves. Però realment Avorrir no és no n'hi ha veritat. cap. No, Perfecte. al contrari, me passa que quan les vaig... Ara, per exemple, puc allargar-me? Sí, i tant. que tu vulguis. És el teu És moment. el teu programa, Claro, Alfred. tio. És teu, és teu. Que, és que ara, precisament, nosaltres fem... Mira, aprofito per fer... Me deixeu fer I una... tant, i tant. Ara he preguntat. Ara Són m'estàu- confessions de cantautor. m'estic pots fer carregant qualsevol- Descalça't si vols i M'estic fica't carregant la còmodo. secció. No t'has No, carregat res, no, et no et carregues preocupes, res. Mira, te doncs preocupes. aprofito per a fer reivindicar un col·lectiu que es diu ACTE, que és l'Associació de Cantautors de les Terres de l'Ebre. Host, no Ja que són confessions de cantautor, Claro. doncs vos parlo de l'Associació de Cantautors. Bueno, faig un petit parèntesi dins del parèntesi, que jo cantautor no m'hi considero molt, Vale. perquè sempre tinc aquesta mania d'anar contracorrent i pensar que tinc una banda de rock. Vale. Perquè jo encara sóc aquell xiquet que va començar Pues confessions fent de 14 anys. cantant de Banda de rock. rock. Perdó, anem a canviar-ho. Però
Però sí, no, però us dic, faig este parèntesi i ara vos dic que sóc un dels membres fundadors de l'Associació de Cantautors de les Terres de l'Ebre. Este paio, Ferran, este paio, tio. una Este paio contradicció, juga amb nosaltres, Ferran. Vostè així, sembla ser vestit de lletes, tio. Molt bé. L'associació va ser, en realitat va ser, ens vam trobar un parell de companys que feien cançó pròpia. Bàsicament la idea de cançó d'autor és la idea de fer cançons pròpies, independentment de l'estil musical, no? Totalment. Escrius les teves cançons i les fas que avui en dia ja és una... Ja és un avanç, no? Ja és una fita. Perquè, ja és una fita. I de fet és complicat de treure sortida quan té més sortida, doncs, per exemple, fer versions, per dir alguna cosa. Per exemple, el que dèiem abans. Llavors, dins d'això vam dir, mira, és que ni mos coneixem ni mos veiem. Sabem, jo sé que tu toques, tu saps que jo toco, però cadascú va una mica a la d'ell. Fem una trobada, que Ferran ha vingut alguna vegada, a les trobades, i fem una trobada mensual i així per almenys ens veiem les cares i xerrem. Que guai, tio, això està molt guai. I vam començar a fer això, el primer dijous de cada mes, ara ho fem a la Pepa d'Amposta, al bar La Pepa d'Amposta, i fem un cartellet en 6 cantautors o 6 propostes de cançó pròpia i anem canviant. I cada mes van 6, però anem tots, els que volem. Si un dia vas i toques i un altre dia vas a escoltar... Però estaria guapo fer un reportatge d'això, no? I Que tenia tant. una notícia de Canal 21 Sí. Ebre. Ha vingut mai a la televisió a gravar? No, una encara versió? no. Pues si voleu algun dia convocar, jo trobo que és un... En Molt sèrio, bé. és un tema molt guai. Pues, si voleu, ne podem parlar I tant. per al mes de maig, Després per parlem exemple. tema diner... No. No, home, no. Però sí, per Que mi perfecte. bèstia. Molt bé, i això us ho dia, i dit ja lo de l'associació i de les trobades i saludar tots els companys, us ho dia perquè en aquestes trobades fem 3 cançons cada un. Vale. I ara, per exemple, dijous tenim la trobada del mes d'abril i ahir em pensava, trobo que en lloc de fer del nou disc rescataré 3 cançons que fa molt de temps que no I toco. t'ha fet goig. Sí, i m'ha fet goig. Ho dia per tot... Ara veu... Ara t'he vist, A tu vist, passa ara al t'he vist, contrari. ara t'he vist. No hi ha cap Ara t'he cançó vist. que no suportes. Sí. És com És a al dir, contrari. responc T'agrada recuperar-les. La pregunta i és al revés. No, bé, context. superbé, està A vegades superbé. se necessita context Claro, claro. per a conèixer les respostes de la gent. Perfecte. Alfred, va, doncs anem ràpid, que ja portem Sí. 40 minuts i si no, no arribarem. Vers que et pensaves Buah, que profund. que és molt profund, Sí. però el mires i dius, bueno, no he fet de millors. Aquestes són molt Esta difícils és difícil, perquè És difícil, buscar. Has de recordar. És que són com de cançons en concret, després ja O cançons, més o cançons que al principi te pensaves que eren molt profundes o molt, i després dius, no, si necessitat de... Sí. de millors o... Sí, mira, doncs... A l'era de les revolucions n'hi havia una que es diu A les nostres mans, Vale? que, bueno, és una cançó xula, però en el temps penso que era una cançó molt d'aquell moment, perquè era just després era quan els judicis del 1 d'octubre. I, bueno, és una mica una cançó que no sé si aguanta el pas del temps i era Vale. més d'aquell moment. No? Perfecte. Vale, ara te preguntem el moment més divo que has tingut. Més divo. Sí. Dalt l'escenari o en una entrevista? En tu Lo que vulgues. sigui. Lo meu, sense cap tipus de dubte, seria quan una iaia me va parar pel carrer i em va dir tu ets lo de la ràdio. És el moment que més important m'he sentit en ma vida. Però perquè tinguis ets un lo de exemple. la ràdio. Perquè em Sí. tinguis un exemple. Ostres. I va ser espectacular. Jo no en recordo cap. Mira, en Rampaire no en recordo cap. Vale, però... En Atzucac Vale. vam tocar festes a festes de Tarragona al Camp de Mar. Hi havia 4 o 5.000 persones Ole. i aquell dia vaig dir, ho petarem. I ja està, i no vam durar més que 4 dies. No, se ve com ho petar. Sí, segur se que ve com sí. ho petar. Jo m'esperava, mos van tirar calçotets, mos van tirar algo Ostres, firmat. mira, Ojo, ¿se vino? No, és que, clar, són records... Ja t'he dit, en Rampaire no n'he tingut, però en Atzucac que vam tindre escapades així vam tocar a Torredembarra. Vale. Mira, este sí que és moment, tipus, mira, al final me l'has Mira, Has vist? me l'has l'has vist fet rescatar. treure tu.
vam tocar a Torredembarra de teloners de Sau, a l'any 91, quan Sau Que estaven a tope. Sí. I, clar, érem els teloners, no ens coneixia ningú, però, clar, allò estava a petar de gent que, a més, doncs, música en català, tampoc al 91 era el boom, però encara havien pocs, estaven els de dalt i tal, no? I aquell dia ens vam inflar a signar autògrafos. Hòstia. Hòstia. I jo penso, Vale. perquè devien dir, estos toquen en Sau, deben ser bestials, no? Que guapo. Bueno, perfecte. Este és el moment que volíem. Pues l'he trobat, però Totalment. lo tenia enterradíssim. No passa res. A vegades s'ha de traure esa... Claro. Lo traus de l'armari i ja està, ja el torno a ficar. Bueno, Vas tu, l'has no? de fer Sí. tu? No, vas tu. No, sí que he dit lo del moment divo. Ah, és veritat. Concert... On pensaves, com he acabat aquí? El concert més que dius, hòstia, però què faig aquí? Saps? Ui, esta risa. N'hi ha uns quants? No, me sent mal perquè, clar... És d'aquí? Ui, no. No. És d'aquí, per favor, Alfred. A veure, n'he tingut un... He anat a jugar que ja me sent mal perquè si no, en lloc de fer entrevista a Rampaire, me faré una entrevista antiga. I en Rampaire ne tenim un, però sempre no... Intento no dir-ho perquè queda millor que no se sàpiga. No digues quin poble o quina ciutat va ser, si no vols, però digues quins motius t'han portat a pensar això, si vols. Vam tocar un festival amb la banda, vull dir que va ser un concert d'estos, hòstia, anem en banda... Ben fets. Era un festival bé i tal. I tot va anar molt bé, les proves, tot era realment tot pintava... Guai, de puta mare. Era molt lluny, Era molt lluny d'aquí. No és per dissimular, era realment molt lluny d'aquí i no ens coneixia ningú i no havia de ningú. Hòstia! Un que no s'aguantava dret i anava... S'anava sentant, no? I vam pensar... Havia una miqueta de gent, però molt poqueta, allò, però que així una cosa molt... Però realment a veure allí davant teníem en aquell i vam dir, bueno, què faig aquí, no? Mala sort, senyor Alfred, mala sort. Vale, fem l'última, potser, perquè d'això. si no, no arribarem. I l'última és, quina és la cosa més absurda que has demanat a un concert? Vale. Més absurda que he demanat. Sí. Tots aplaudiu la mà esquerra, la mà dreta, pegueu mitja volta, feu una voltereta i crideu No, jo no sóc molt de fer coreos d'aquest tipus, però potser sí, la més absurda va ser en este concert que us dic, demana que fessin palmes, perquè no les trobava a les mans, saps? Que puta màquina. Bueno, pues, hasta aquí les confessions de cantant de banda de rock del senyor Alfred. Una abraçada. Un aplauso, per favor. Vale, Ferran, ara que anem a les seccions, no em puc deixar de demanar-te, per favor, que entri la música de les seccions del Clatellot. Música de jocs. Alfred, com estàs? Molt bé. Per tercera vegada ja consecutiva que t'ho pregunto avui en menys de 47 minuts. Hosti, 47 minuts, Caterina, 48 ja. Rapidet. Sí, tenim dues seccions més, ¿vale? Una que te la farà Caterina ara i una que et faré jo després. Així que vamos a ello. El primer joc, en este cas, hauràs d'escollir entre 3 temes i dintre d'estos temes jo te donaré 2 opcions. Per exemple, donem el cas que la temàtica és mobles, no? Pues jo te diré cadira o taula i tu me diràs taula. Sí? Bueno, vale. No, sí, resposta. Taula o, no sé, taburet. O taburet. I haurem d'anar així fins que al final pues, quedarà només un i este serà el guanyador. No sé si m'ha entès, però bueno, primer de tot has de triar molt fan d'explicar-li en mobles. O sigui, molt fan. És que ningú mai m'entén quan explico esta secció. Jo vaig innovant, vale? Està perfecte, que tenia. Bueno, que sí. Primer has de triar entre menjar, beguda o llocs. Llocs. Vinga. Alfred, què prefereixes? Lo trabucador o el far del fangar? Lo trabucador. Lo trabucador o la sud de Xerta? Lo trabucador. Lo trabucador o caro? Lo trabucador. Em penso que no ens mourem del trabucador. Lo trabucador o el toscà? Lo trabucador.
Lo Trabucador o el Castell de la Suda? No mos mourem del trabucador. Lo Trabucador o el Castell de Miravet? Lo trabucador. Avui hagués hagut de començar una altra cosa. Sí, Lo ho sento. Trabucador o el Castell d'Ulldecona? Lo trabucador. Lo Trabucador o la Torre de la Carroba? Lo trabucador. Això és cosa de Joan. Si Lo te la de mi, no Trabucador. preguntes. No preguntes si te la de mi. Lo Trabucador o Cronospan? Lo trabucador. No és el Mac Cronospan, no? No. No, Alfred. Bueno, saps, Però és que no ben ric, és que no és veritat, és cosa teua. Da igual, da igual. Lo Trabucador o les coves de Benifallet? Lo trabucador. Lo Trabucador o la Caramella? Lo trabucador. Lo Trabucador o l'Observatori de l'Ebre? Lo trabucador. Lo Trabucador o l'Illa de Buda? Lo trabucador. Lo Trabucador o la Fontcalda? Lo trabucador, ho sento molt. No passa res, només ne queden unes No, no, poques. no s'ha de demanar Lo res, Trabucador o Ullals de Baltasar? Lo trabucador. Lo Trabucador o l'Abadia del Fangar? Lo trabucador. Lo Trabucador. Lo Trabucador o la Catedral del Vi del Pinell? Està molt bé, però lo trabucador. Lo Trabucador o els Estrets d'Arnes? Bonics també, però lo trabucador. Lo Trabucador o el Canaletes? Lo trabucador. Lo Trabucador o el Faig Pare? Lo trabucador. Lo Trabucador o el Pantà d'Ulldecona? Lo trabucador. I lo Trabucador o el Toll del Vidre? Lo trabucador. Mare meva! La primera persona que aguanta des del moment inamovible. 1 Sí. en lo lloc. Me té pegant volteretes que l'únic que l'ha fet dubtar ha Vos sigut explico- la catedral del vi del Pinell. Ho arribo a saber i el fico l'últim. Vos he d'explicar per què o no? Per favor. Home, i tant que sí. Bueno, m'ho he explicat abans. Lo Però trabucador. altra vegada. Lo trabucador. No, lo trabucador. Ah, va. Ah, és un altre tema. Lo trabucador és lo braç. Sí, Sí. totalment. I jo de menut m'he criat allí, és la meva platja. Clar, però està a prop de lo que era el Clar, jo Empire. pensava per això. I jo vos he dit abans que sóc professor de l'institut dels Alfacs. A la Ràpida, això no sé si us ho he dit, sóc professor d'institut als Alfacs Els de la no ho Ràpida. sabia, no ho sabia. els Alfacs. I l'institut està elevat, és la part més Sí. alta de la Ràpida. Sí, senyor. L'aula de dibuix, que és la meva aula, dona en vistes a l'abadia dels Alfacs. Que guai. I cada matí veig la sortida del sol, lo trabucador. Lo Trabucador. Quin goig! Bueno, doncs aquesta explicació queda claríssim. Jo és que t'he vist molt convençut, dic, que tindrà els seus motius, eh? Vale, rapidíssimament. Jo vale? m'havia donat T'explico. per fet, ja saps que lo Trabucador. Sí, no passa res, home. Això ja ho sap ell, que mos pot explicar el que vulgui, que aquest és el seu programa, Alfred. Alguna cosa més que vols compartir? Aprofitant ara. Res, si teniu alguna més que fer o... Sí, tenim Perdó, més és que preguntes. estic preparant el Però temps, així, eh? és que li estic no donant temps a passant el Caterina. tema. Ah, vale. Perquè tenim la segona secció ja, que és lo rànquing. Rànquing. Fem, durant un minut i mig, vale? Jo et faré un munt de preguntes de contestació ultra, hiper, mega ràpida, vale? I resposta també ràpida? I tu, claro, i quantes més contestigues, Però són més puntuació fàcils. tindrà. Sí, o sigui, no és arrel quadrada de 2. Capital de Saps? tal puesto. Exacte. Llavors, tothom que ha vingut aquí ha participat en este rànquing. Hi ha un primer lloc, un segon lloc, un tercer lloc, etc. Qui guanyi al final de temporada tindrà un premi. Per tant, estàs competint oficialment contra més gent. Vale. Per Vale. exemple, contra el pallasso Moniato. O contra Cristian Porres. Ah, veritat, Vale. veritat. Molt bé. Llavors, dit això, Ferran, tenim música de rànquing? Me serveix esta música, eh? Tenim música de rànquing. Quan Caterina digui, tenim un minut i mig. Esteu preparats? Sí. Sí. Doncs en 3, 2, 1... No hem complert. Alfred pot respondre. Lo teu plat preferit. Arròs. Cafè o té? Cafè. Lo teu color preferit. Blau. Pizza amb pinya, sí o no? No. Concert que destacaries? Wilco. Gelat preferit? Llima. Tens alguna mania? No. Poble o ciutat on vas néixer? Amposta. Platja o muntanya? Platja. Quina sèrie recomanaries? Ostres. Walking Dead. Quina cançó et posa de bon humor? Qualsevol dels Beatles. WhatsApp o trucada? WhatsApp. T'agrada prendre el sol? No. Quin és el primer lloc que visitaries si et toqués la loteria? Algun lloc dels Estats Units. Gossos o gats? Cap. Quina va ser la teva primera feina? Dissenyador. Tens algun sobrenom? Ara, últimament, rampaire. Banyador o biquini? Banyador. Què és el primer que fas quan te despertes? Obrir els ulls. Pizza o pasta? Pasta. Has anat mai de càmping? Sí. Dolç o salat? Salat. Has anat mai al karaoke? No. Facebook o Instagram? Instagram. Cançó que et fa ballar?
Cap. Tens supersticions? No. Cervesa o vi? Cervesa. Quin menjar no suportes? Lo sushi. Te quedes al poble o marxes de vacances? Últimament al poble. Quin és el teu record més divertit del col·le? Els amics. Tens germans? Sí. Quin és el teu número de la sort? 7. I temps. Vinga, va, l'entrarem. Vale, teníem encantat, no? propòsit... Vale, sí, pregunta extra. Si adivines el número exacte de preguntes que has contestat, se't suma un punt. Ostres, És random? Sí, ho ho dic a bulto. Sí. 14. No, moltes més. Més. Just per baix de Cristian Porres. No Ui. puc creure, en 33 punts, ella té 35. Sí, i Estàs empatat en Cinta Benet. I en J. Cinta Benet de He Chocolate tingut Creo. dos lapsus allí que m'han fallat. Sí. Bueno. Però bueno, hi ha gent que té 47, 46, o sigui que... Sí, però és curiositat també que esteu seguits, eh? Sí, Los però dos just Porres. a baix... Bueno, perquè ja estava pensat. Ho has fet expressament. S'ha parat a la 30. Aguanta. Doncs un fort aplaudiment per al senyor Alfred. Vinga, vale, i I ara ja ja- acabem el programa, ja, Caterina, les I tres sempre preguntes. l'acabem en les 3 preguntes. I la primera és, si mos pots... Ja sé que avui m'ho has explicat moltes, en realitat, però si mos pots explicar alguna anècdota relacionada pues, amb la teva feina... En la teua vida. Sí, en la teua vida, esbojarrat, algo que t'hagi Graciós, emocionat, lo que sigui. lo que tu vulguis. Ostres, Algo que vulguis explicar-nos. feina... Una anècdota... Ara mateix no. T'han matat. Ja porto tant de... Mira, te faig la segona pregunta, Sí. així te Sí. desencallo. Igual si me surt... I llavors després tu... Sí. Pues mira, la segona és, quina és la millor hora del dia per a fer l'amor? La millor hora del dia per a fer l'amor. Sí, Pues, per a fer lo sempre brut. Quan nosaltres que tenim fills, quan se pot. Quan no estan. Sí. Claro, exacte. A l'hora d'anglès, no? Del futbol, a l'hora de... Juguen a algun esport, uns fills o fan Sí, alguna sí, fan esgrima. Pues a l'hora d'esgrima... Perfecte. No, és una resposta molt realista, la veritat és que sí. Vale, ara ja has pensat l'anècdota... No, és que Quasi me pillen amb uns fills... Sí, ara podria... Ara és quan, mira, l'anècdota va per aquí, no? No sé. Alguna cosa que La vulguis classe de explicar? dibuix, alguna cosa... A dibuix hi ha un munt de coses, hi ha un munt de... Mira, més que anècdota és una curiositat i és M'ho serveix. I és que últimament, clar, els meus alumnes saben que tu cantes. que faig música i això, no? Perquè va sortint i els ho arriba, no? I ja porto els 2 últims discos que, com ells ho saben i me pregunten i això, que quan he de triar els singles del disc, ho passo el disc a ells i els demano que me trien ells Hòstia, que guapo! les cançons que són Que els singles. xulo. Això està Que superguapo! guai. Està bé, És bona molt guai. anècdota. M'agrada molt M'agrada esta anècdota. A mi també. Vale, i l'última pregunta, I Caterina. l'última pregunta i que li dones sentit al programa és a qui li pegaries un bon clatellot? Bueno, ara mateix jo crec que a Trump i a tots els que van detrás, en ell el agafem com a emblema d'una manera de pensar, però no és només en ell, sinó a un munt de gent, passant per molts de dirigents i per gent del carrer que està igual Que li de dona voluntat. suport, no? Que li llepa el culet. Així que un altre Donald Trump, ne portem ja 5 o 6, Sí, bueno, és que Però últimament... el meu és honorífic per a més, també. Ok. O sigui, és en ona expansiva, Sí, no? A la... sí. No mos quedéssim en l'home de la peluca, sinó tots Sí. els que estan Sí. baix, no? També, Sí. vols dir? Perfecte. Tan terao, Molt bé, bueno, pues hasta aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres, ha sigut Molta un sort. plaer i m'ho he passat superbé. Això és lo important, claro. Caterina, i nosaltres en la feina feta mos veiem la setmana que ve, Caterina. Adéu, Joan. Adéu a tothom. Adéu. Adéu.